Un dels grups més importants en aquests moments a l'escena catalana presenten el seu nou videoclip a la Sala Xoco de Barcelona. La banda de Tàrrega, els Lexus, ens presenten les imatges de la seva nova cançó escollida com a single des del seu àlbum La vida perfecta. És el videoclip de No hi ha problemes, els Lexus. No hi ha problemes mentre no et tingui a prop, però si em despisto, el teu alè em confon. Estem amb en Carles, que avui ens acompanya i ens dedica una estona del seu temps. Carles, bona nit. Què tal? Bona nit. Moltes gràcies per estar aquí també vosaltres en aquesta presentació. El videoclip encara no l'hem pogut veure. Parla'ns una mica on està rodat, què és el que voleu transmetre amb aquestes imatges. El videoclip l'han rodat a casa nostra, l'hem rodat a Tàrrega, concretament al Teatre Ateneu. No havíem rodat mai cap videoclip en un teatre i això li donava un rotllo molt especial, creiem, que no havíem encara tret amb cap videoclip. I el videoclip volem mostrar que som un grup de gent que ens agrada tocar música, se'ns veu a tots amb el nostre instrument, però alhora hi ha un moment del videoclip amb una sorpresa molt especial on els músics donen pas a noies que són unes actrius magnífiques que ens han volgut acompanyar amb aquest videoclip i que li donen un toc molt especial. Això és el que t'anava a preguntar. Compteu amb la presència d'actors bastant coneguts a casa nostra. Sí, tenim, per exemple, la Clàudia Costes, que la podem veure a la Riera actualment, la Nausica Bonin, que ha estat nominada als Goya, també té un Premi Gaudí, etc per 3 dies amb la família, la Vicky Luengo, que la veiem en programes com el Tax i ara està en diferents produccions de Telecinco, o la Bàrbara Muñoz, que també és molt coneguda per el seu paper protagonista a Hospital Central també d'aquesta telenovela estatal. Carles, un títol molt optimista, No hi ha problemes. Nou single per la banda. Parla'ns una mica d'aquesta lletra. La veritat és que aquesta cançó ens agradava molt. Era com una mica, cap cançó és la preferida d'un disc perquè quan les inclous totes t'agraden i creus que totes són molt vàlides, però aquesta era com una mica la cançó mimada del disc perquè desperta molta tendresa. I el que diu la lletra també és maquíssim, de dir no hi ha problemes, però atenció, mentre no et tinc a prop, perquè la que torno a pensar en tu, els problemes em tornen, perquè espero que aquesta segona part és tota una cançó que et remet a una paradoxa i et parla d'aquestes segones parts que tots a vegades voldríem, encara que sapiguem que segurament no arribaran. Carles, cap a on va el grup? Teniu pensat editar un nou àlbum properament? La vida perfecta és un disc que s'ha treballat moltíssim, és un disc amb el qual hem invertit a nivell general, no? I hem passat moltes hores, l'hem estudiat molt i creiem que hi ha cançons que encara tenen l'oportunitat de ser singles i per tant de ser conegudes i que la gent les pugui sutjar. Per tant, jo crec que encara la vida perfecta li queda més corda, és un disc amb el qual hi confiem moltíssim, ens està donant molt fruits, Fràgil, Cau i Ara no hi ha problemes, són cançons que ens estan sonant moltíssim i arriben molt a la gent i creiem que encara n'hi ha d'altres que la gent les poden gaudir i aprofitar. Carles, moltes gràcies per aquest temps, que vagi molt bé la presentació i molts èxits per la banda. I jo dono gràcies a RAC 105, en aquest cas Televisió també, per tot el suport que està donant no només a nosaltres, sinó a la música en català en general. Veiem el videoclip de No hi ha problemes? No hi ha problemes. Som-hi.